La idea de l'aula d'acollida és creure'ns una idea que ens ha semblat pedagògicament bonica, que és la construcció col·lectiva del coneixement. Llavors una mica hem recuperat una altra idea que també ens agrada a la comunitat educativa i hem volgut que l'aula d'acollida sigui un espai on tots aquells actors que tenim responsabilitat educativa amb els joves hi puguem intervenir. Això vol dir que intervenim alumnes, evidentment, de l'aula d'acollida, alumnes de l'aula ordinària, professors del claustre i agents externs que en un moment determinat ens poden donar suport. Ja la vas passant, la fitxa que vam fer l'altre dia? Sí. Vale. La vam acabar, però penso que no. L'acabarem avui, doncs. El treball per projectes és una de les estratègies que utilitzem a l'aula d'acollida perquè ens sembla que permet dues coses importants per nosaltres. Una és el treball de diversos actors educatius, diversos membres de la comunitat educativa que entren a l'aula en un moment determinat, i en segon lloc perquè també ens permet un treball transversal que ens permet tocar moltes àrees del currículum, des de les TIC fins a la llengua catalana, fins a les matemàtiques, fins al dibuix. Mira, has de passar això aquí. Què faig? Ho has d'escriure? No, en majúscula. La Q? No, aquesta. Ara? La Q? No, una E. Borra. Molt bé. Espai. I aquí és... Mira, Jalila, aquest és el disc de les fotos del centre cívic. Posa-la allà dintre, que en traurem alguna. Que maca, no? És la del centre cívic de Banyoles. Bàsicament tenim dos projectes. Un li hem posat el nom Suggerent, on ens semblava expressiu dels llocs de casa meva. A través d'aquest projecte pretenem que els alumnes nouvinguts descobreixin aquells llocs de la ciutat de Banyoles on poden trobar recursos per a la seva integració social. En tenim d'altres, un altre que també ens sembla molt interessant, és un treball que intenta fer-los expressar l'experiència de la migració, elaborar un PowerPoint i compartir-lo amb els seus companys. És interessant que el projecte acabi amb un producte acabat, visible, i que l'alumne el pugui exportar i compartir a l'aula ordinària. Ha quedat molt bé, no? A mi m'agrada molt. Mira. Ja està. Ja el tenim acabat, doncs, aquest també. Tenim la sort de poder disposar de la col·laboració d'agents externs al que és l'estructura escolar, reglada, una medidora intercultural i una integradora social que ens ajuden en el tractament individual dels alumnes, ensenyen català, ensenyen llengua, ensenyen TIC, però també ens ajuden molt amb la cohesió social d'aquests alumnes i ens ajuden molt a treballar a partir de la idea que hem dit abans de comunitat educativa. Buscarem una foto que t'agradi d'aquestes que tenim aquí i buscarem la seva fitxa. Vinga, agafa una foto, a veure, m'agrada aquesta, vinga, què és la seva fitxa? Busquem la seva fitxa, molt bé. Què és això? La pots llegir? Casa. Casa. Casa, molt bé. Ara digue'm una cosa relacionada amb casa. La casa. Finestra. Finestra, molt bé. Què més? Porta. Una porta. Què més? Flor. Flors. La meva feina és de mediar entre la societat autòctona aquí, catalana, i la marroquina. Treballo a nivell de sanitat, a nivell d'educació, i quan Pep m'ha proposat d'ajudar-la al centre per als ius, l'he trobat que és una bona idea, perquè així, dintre de l'aula, no només hi hagi professors i alumnes, també pot ser que gent de fora, gent que no té res a veure amb l'educació. La Marina té un No, amic... la Maria. La Maria té un amic que es diu Marc. No és ni alt ni baix. Saps què vol dir alt i baix? Ni alt Alt, o baix? Molt bé. La meva feina consisteix en donar suport als nous vinguts que, diguéssim, estan al primer nivell. Llavors, aquest suport és un suport d'ajut, d'estímul, perquè ells puguin desenvolupar les primeres lliçons que fan en català. Això es fa a través de motivar-los i d'interactuar entre ells.
el suport no és només un suport a nivell de lector i d'escriptura, sinó que també és de parlar, de conversa. Molt bé, perfecte. I ara anem a escoltar. Sí. La Maria té un amic que es diu Marc. El fet de tenir a l'aula, dins l'equip de l'aula d'acollida, 13 professors que venen del claustre ordinari i agents externs que ens ajuden, ens permet un tractament molt individualitzat dels alumnes. Per organitzar-ho i coordinar-ho, intentem que els professors estiguin repartits amb responsabilitats, sobretot a partir de l'aprenentatge de les 4 habilitats lingüístiques: escriure, llegir, parlar i escoltar. T'il·lusiones amb una festa? Vale. Què posaries? Jo? Jo il·lusionat. Tu t'il·lusiones? Jo m'il·lusiono? Jo O em fa il·lusió? Jo Tu t'il·lusiones? m'il·lusiono. La funció dels professors que passem per l'aula d'acollida és la d'ajudar, donar un cop de mà en Pep, amb els alumnes que estan a punt d'incorporar-se a l'aula ordinària i sobretot amb aquells que tenen, doncs, com que tenen diferents nivells, els ajudem una mica amb una atenció individualitzada, de manera que l'alumne que veiem que ja funciona sol es pot incorporar a l'aula ordinària i ens quedem aquí a ajudar a la resta. I l'Alan, tu Alan, que vas més endavant, aquí també has de posar majúscula, veus? I aquí també. És començament de frase, per tant? La posada en funcionament de l'aula d'acollida va ser per nosaltres una bona excusa per poder donar cohesió a tot el que és l'atenció a la diversitat, com una bona eina, diguem-ne, que ens permetia explorar sobre el que és aquest tema i a partir d'aquí estendre-ho a molts altres àmbits del sistema educatiu.